Aquest espai, el Canya Jove, va néixer el 1996 com a punt d'informació juvenil, fruit d'una aposta de l'Ajuntament per fer polítiques de joventut al municipi. Una iniciativa que va acabar esdevenint un servei a la joventut i que va implicar una llarga sèrie de canvis d'ubicació per tal d'adaptar-se a les noves realitats. L'actual espai es va inaugurar l'any 2007, aconseguint així un servei referent i exclusiu per al jovent. Vaig conèixer el servei quan anava a l'institut a Darceu, així més o menys, el punt d'informació que posen cada dijous o cada dos dijous a l'institut, i a partir d'allò vaig conèixer, llavors ja em vaig animar a participar a la Chiqui Party i ja vaig començar a venir aquí. Amb 12 anys us vaig conèixer a la biblioteca. Doncs a partir del 2007 és quan vam començar a venir, però no hi veníem individualment, veníem amb els amics i passàvem la tarda aquí. Bueno, jo vaig començar el Canya venint a fer tallers, com vaig vindre a fer tallers de dansa, tallers d'esprai, de bijuteria, de fotografia, i al cap d'un temps ja, bueno, parlant amb vosaltres i tal, em veu dir si volia fer impartir jo alguns tallers, i n'he fet de bijuteria i de gent. Vinc a fer les activitats o a connectar-me una estona a l'ordinador. Jo vengo a hacer deberes, porque en mi casa no tengo ordenador. Pues jo, bueno, ara jo no vinc tant, però abans venia a passar les tardes a estar amb gent. A mi, personalment, les que més m'han agradat són les de menjar. A mi, la de 5 stars. A mi, doncs, la sopaku i algunes de cuina. Sopaku, què vol dir? Relacionades amb l'anime. A mi l'esport a la nit, que era el Mouta, i bueno, el R&B em va agradar molt també. Vale. Me'n recordo el taller de tintatge de roba, que vaig acabar amb els peus tintats durant una setmana o així. Després, una altra activitat que m'ha agradat molt és tota la confecció de la revista del Quequé, perquè no coneixes altra gent, amb noves idees, també aprens a escriure. Els tallers de manualitats o les tardes de cine, però també és una mica com desconnectar del dia a dia. I també amb això del Quiqué, la possibilitat de poder col·laborar i fer un article, pues, ho trobo molt interessant. M'agrada molt quan vam fer el curs de monitors, que vam estar durant un mes, quasi. No, va ser un mes superdivertit, m'ho vaig passar molt bé. Bueno, he tingut també la cinema fresca, xerrades orientatives sobre, per exemple, l'Interrail. Em quedo amb la Chiqui Party perquè és una entitat que està feta pels joves, cap als joves, i va potenciar tot això que ja s'han fet tres. No? El taller de risoteràpia, com hacía mi exnòvia. El dia dels tallers de contes eròtics, no per l'erotisme en si, sinó... Sí, va ser una passada. Jo feia temps que no reia d'aquella forma. El Canya Jove és un punt d'informació juvenil que ofereix assessories personalitzades, servei d'autoconsulta i préstec de material, tramitació de carnets juvenils internacionals, viatgeteca, connexió a internet i també revistes i hemeroteca, un servei d'informació que regularment també es troba a l'institut. A més de l'espai físic, Canya Jove va molt més enllà. Lidera projectes com la revista juvenil Quequé, trimestral i feta pels joves i per als joves. També organitza les ja conegudes tardes joves, tallers on es tracten diferents temàtiques, així com nits joves, molta per la nit, enganxa't a l'esport o campanyes informatives, entre d'altres. El Canya Jove dona també suport als projectes i propostes de les entitats i els grups juvenils, fomentant la participació a la vida de Sant Quirze i la cohesió social. Estaria bé explicar a la gent què fer per anar-se'n d'Erasmus. Jocs en xarxa aquí amb els ordinadors. Amb més ordinadors. A mi m'agradaria irnos un dia a tots els que vinen a Canya Jove d'acampada. Colònia és una esquiada, podria estar bé, no? Sortides. Sí, sortides. Es podria engegar una espècie de servei, del que seria jo el responsable, d'assessoria jurídica per joves. No hi ha molta gent que vingui aquí. O sigui, Llavors, o sigui, m'agradaria que la gent ho conegués més i que veiés que no és només un lloc perquè té molt la visió com de friquis o de gent que no té res que fer, i aquí, és veritat, és la visió que es té. I jo crec que no hauria de ser així. Llavors, hauria d'intentar difondre més cap als petits, per dir-ho d'una manera, també. Perquè participin i estiguin també aquí al poble, implicats al poble. El Canya és i serà inolvidable. El Canya Jove hi trobarà suport. Si no tens res que fer, sempre que aquí sempre faràs alguna cosa. Jo diria que el Canya Jove és un lloc on vens a passar-t'ho bé, fent coses diferents i aprendre. Tanquem el Canya i estem aquí parlant amb la Ruth, amb la Vivian o qui sigui, i passem una bona estona i ens expliquem coses molt divertides. Vine al Canya, que sempre hi ha algú que t'escoltarà. És més barat que el psicòleg.